nou, no lo podies veure. Hola. Ves baixant, vingueu. Ja està. Lleva-la que ve a la capelleta, que l'agradarà. Avui dimecres se celebra per tercer any consecutiu una trobada entre els avis i àvies de la residència d'Ascó amb els avis i àvies de la residència Natzaret de Móra d'Ebre. Aquesta trobada els permet sortir de la rutina i fer activitats fora del centre.
Ara sí, si no l'has cantat abans de veure. Qui guanya? Qui guanya? Pues jo guanyo perquè així sempre me'n porto una, però me la trauen. I fa trampes o no en fa? No, no em faia trampes si no me les veuen. Si me les veuen sí que es diu que són trampes. A cada que estem hauríem de traure 10 anys i anem anar en vez de 90 a 80 anys i seria molt més bonic. I què li sembla Mas de Prades? Què? Què li sembla Mas de Prades? Mas de Prades ja el coneixia, ja havia vingut altres vegades a Santa Paulina. I abans de fer l'ermita també, a caçar. Molt bé. Li agrada o no? Sí, genera bastant bé això i que pugi l'aigua del riu, que és un gran adelanto. Que sembla que he tirat 6, ara si no he tirat 4. 1, 2, 3 y 4. Como no tengas te voy a pegar. Sí. Yo me agrada estar viendo. Mira qué tiempos. Si son 4, son 4. No sé. Sí. Pero pues así, hay otras. Espabilar, ¿no? A tanto mareo. És que tu em faràs guanyar. Trampós. Em faràs guanyar. Anda, que estos señores saben jugar. Hola Maria, com va? Molt bé amb altres. Com van les activitats del joc? Qui guanya el dominó? Molt bé, han començat ara, no ho sabem qui guanyarem, però bueno, estem acostumades. I què li sembla Mas de Prades? Li ha agradat? Molt, molt maco. No havia vingut mai. Jo molt he vingut aquí. Quan la feien ja, quan la feien l'ermita, jo ja pujava amb los consogres a veure-la. I què us sembla que us treguin de la residència, us portin aquí a fer activitats? Doncs molt bé, perquè sortim a prendre l'aire i molt bé, estem molt bé. Ara estem amb la Rosa, que ve de la residència de Mora. Rosa, com va? Bé, De moment bé, ja veurem. Ja us han dit quines activitats fareu avui? No ho sé, sé que hem de dinar, però les activitats no ho sé perquè no sé d'on poder fer massa aquí d'activitats. Bueno, però ara esteu jugant, no, al dominó? Ara sí, això sí, el dominó. M'agrada molt a mi jugar al dominó. I què li sembla que féssiu sortides des de la residència? Doncs molt bé, que sempre hi tancats, un dia sortir també és bo. Molt bé. Sí, Doncs moltes gràcies i que s'ho passi molt bé. Gràcies, igualment a tu. L'entrevistarem si vol parlar. Tira primer, Lolita. D'on ve vostè? Jo, filla de Tortosa, he estat a la residència de Tortosa, a l'estació, i ara amb aquesta, I quants anys té vostè? Home, m'ho has de fer dit. Jo me'ls amago sempre, però t'ho diré, 85. Molt bé, doncs molt ben conservada, Bueno, fem el que podem. I com va el dia aquí, per aquí a Ascó? Pues bé, penso que és necessari això per agafar aire, oxígeno i, com te diré, necessitem vida, perquè és com la que està sempre a casa tancada que no fa res. Aquí és molt interessant. Venir aquí a la natura, no? Sí, molt, molt bonic, molt. Doncs molt bé. Más fuerte. Castello els Reis. Igual pot tindre... Roba! Roba. Igual pot tindre els 40. Allò falli. Com heu organitzat aquesta trobada? Bueno, ja fa uns anys que vam pujar un dia aquí nosaltres ja com a residència a Natzaret, llavors vam fer com una petita trobada en alguns residents d'aquí Ascó i vam dir una mica de la residència d'Ascó i vam dir una mica que ho faríem com a programat anualment. I ja portem, serà en aquests 3 anys que pugem i quedem en una data i pugem conjuntament per fer una jornada com de convivència, de jocs, una mica per gaudir de
de l'aire lliure i una mica ha quedat com a institucionalitzat, no? Una mica com a programat dintre el cicle. Què els hi aporta als residents aquests tipus d'activitats a l'aire lliure? Mira, la residència, per exemple, de Móra ja també gaudeix d'un ambient que està urbà, que pot sortir, passejar, però clar, gaudir de lo que seria l'ambient així de camp ja costa una mica més, perquè implica un desplaçament en una determinades característiques, pujant uns autobusos, bueno, queda un muntatge, diguem, diferent. Llavors, per ells és un dia de festa, no? Que ja es preparen, els dies abans una miqueta tenen cura d'anar les dones més arreglades. Bueno, és un incentiu, diguem que és un incentiu, i el trobes aquí, en els companys d'Escó encara acaba d'arredonir-ho, no? Des de Móra, quants residents i gent aproximadament heu assistit? Mira, enguany han pujat una trentena de residents i després el que serien els acompanyants de personal del centre serien uns 20... Entre tots som uns 47. Compte que són ells 30 més tots nosaltres. I la propera ja per l'any que ve, no? Sí, jo crec que l'animador d'Escó i el director també d'Escó, que el nostre director es fica en contacte, ja ve ser com una contínua. Sí, i a part és molt bonic, perquè ja no només és sortir nosaltres, no? Es trobam amb nosaltres companys, pot ser que hi hagi gent que tinguem també el centre que hagi estat a Escó, que es trobin antics companys, en treballadors, o al revés, no? És una mica... fa bonic i il·lusió. Com va el matí? Bé, molt bé. Què esteu fent ara? Qui guanya la partida? Tenim partida, ho repartim. Va guanyar un, va guanyar l'altre, bé, m'ho repartim. Ho estàs passant bé? Sí, s'ho estem passant bé, és veritat. Gràcies a vosaltres també. I què fareu aquí? Dinareu també? Pues sí, si m'ho donen, sí. Molt bé. Doncs que us ho passeu molt bé. Gràcies a vosaltres. Aquesta trobada ja és el tercer any que la fem i és una manera de fer una germanor en el poble veí que és Móra d'Ebre en el nom de la residència Nazaret. O sigui, vindran tots els residents de la residència Nazaret que puguin i nos unim els nostres i aquí farem les activitats corresponents. Ja portem 3 anys. Molt bé. Javi, quines activitats heu preparat per la gent gran? Bueno, fan jocs de taula, altres anys hem fet jocs així més de psicomotrius, de diana. Aquest any hem pensat que la gent volia estar més tranquil·la perquè ja és l'experiència que tenien d'altres anys. Hem pensat un altre any de fer fins i tot un bingo aquí a la sortida, però bueno, l'objectiu és participar, conèixer i disfrutar una mica de l'ambient i de la natura. Molt bé. I també feu un dinar, no? Home, per suposat, el dinar no el perdonarà ningú, ja t'ho dic jo. Molt bé. I com s'ho passen els avis? Els avis se lo passen molt bé i sobretot hem de donar també, com ha dit el company, farem una paella i la paella col·labora a l'Ajuntament. En fer-la cada any col·labora a l'Ajuntament en fer el menjar. Després els residents també faran, me sembla que també tenien una activitat que és per a fer unes brossites de fruita, un taller de menjar i després els plats combinats també lo prepararan els propis residents. És una activitat més. I per últim, quants residents han assistit de la residència d'Escó? De la residència d'Escó han vingut un total de 20 i em sembla que són 10 treballadors. El total de persones que estem aquí ara som 73 persones. El total, entre Nazaret i naltros. I treballadors i residents. Un 50% quasi. Sí, el 50% de la residència. El 50% de la residència. Pensa que n'hi ha gent aquí que és d'Escó i l'ermita no l'havia vist mai. I enguany hem dit que per favor que no es la poguessin obrir, han entrat i l'han vist molt maca, que no l'havien vist mai l'ermita. I avui han tingut la possibilitat de veure-la.
al lado de Roselta. Escolta'm els crios. Ah, pues... Pendiente. A ver, Rosa, un pendiente que ha perdido. Calla, me suena. De la señora que estaba aquí. Sí, de la veinte. Para. Y uno que reparta. Molt bé. Caldoso, así me gusta. Harem una taula allí. A la petanca. Sí. Qui no té cobert? Aquí tenia un cubet. Bueno, pues aquí tens un altre. Vale? Lluís, va. Això sí que és millorat. Queda 30, 31, 33, vale? Quina valoració en fas de que es facin aquest tipus de trobades entre residències i la gent gran? Pues molt bé, perquè els iavis estan supercontents, estan esperant el dia en candeletes i que se facin activitats entre residències, bueno, en aquest cas és la Natzaret de Mora i la de Quiscó, pues està molt bé, així ells també se relacionen, poden sortir fora de la residència, s'animen més i molt bé, la valoració és molt bona. Llavors, des de l'Ajuntament el que han fet és cedir-los el material, bueno, el que ens van demanar, carpes, taules, cadires, i se'ls ha fet la paella. Enguany ha sigut paella i llavors ara estan dinant, després dinaran els auxiliars i així tots junts pues, bueno, pues poden disfrutar del dia. No, bé. Ell va vindre. Sé que no és de Cristo ni por aquí. Allà al casal aquí I fins aquí la trobada de les residències i com ens han avançat els organitzadors ens tornem a veure l'any que ve. Fins la propera.